L'MRU, el moviment rectilini uniforme. Potser n'heu sentit a parlar o potser no, però per recapitular és el moviment d'un mòbil en una línia recta durant un temps a una velocitat constant, com podeu veure en aquest exemple del petit cotxe, que es mou en línia recta a una velocitat constant en un cert temps. Per calcular aquest moviment es necessita una fórmula, la qual la manera més fàcil de memoritzar-la és aquest triangle, on es poden veure tres dades, les quals són la distància a dalt de tot, representada per la D, la velocitat a baix a l'esquerra, representada per la V baixa, i el temps, representat per la T a la part de la dreta a baix. Les línies en el triangle ens representen si les dades són dividides entre elles o multiplicades. En aquest cas, la horitzontal a sota de la D, o sigui, la línia del mig, és la divisió i la línia vertical entre la V baixa i la T és la multiplicació. Aquesta fórmula ens dona diverses casuístiques, com podem veure, tres, que ens diuen la distància és la velocitat multiplicada per el temps. La velocitat és el mateix que la distància dividida entre el temps. I el temps és el mateix que la distància dividida entre la velocitat. Això ho podem molt bé observar si tapem al nostre triangle la dada que volem descobrir. Per exemple, volem saber la velocitat. Doncs tapem amb una mà la V baixa i veiem que la D es divideix entre la T. I això passa amb totes. Una cosa també molt important és saber que sempre s'han de mantenir les mateixes unitats fent un problema. Això vol dir que si comencem amb hores, quilòmetres i quilòmetres hora, hem de mantenir tota l'estona aquestes tres unitats. Però en el cas que comencem amb segons, metres i metres dividit al segon, hem de mantenir tota l'estona aquestes unitats. En el cas de que comencem amb les unitats barrejades, hem de fer un canvi d'unitats, que explico en un altre vídeo. Ara us donaré tres petits exemples per practicar i veure les tres casuístiques com funcionen exactament. En cas de que en algun lloc vagi massa ràpid, podeu retrocedir el vídeo i tornar-vos-ho a mirar, perquè ho acabeu d'entendre bé. En aquest primer problema ens diu un cotxe va a 3 metres per segon i ha recorregut una distància de 21 metres. Quant de temps ha necessitat per a la trajectòria? Com veiem, tenim 3 llocs per introduir les nostres dades i la petita fórmula. La primera cosa que farem serà extreure les dades del text. En aquest cas, tindrem la velocitat a 3 metres per segon, una distància de 21 metres i un temps que no sabem, que és el que volem descobrir. La següent cosa serà mirar si tenim totes les unitats que concorden. I com veiem, tot està en metres i metres dividit pel segon. Ara continuarem buscant la nostra fórmula. Amb el trianglet hem de tapar la que volem saber, en aquest cas la T, del qual veiem que com la D està a dalt i a baix la V baixa, s'han de dividir. En aquest cas ens donaria que el temps iguala la distància dividida entre la velocitat. Per continuar, fem l'intercanvi d'unitats. En aquest cas, intercanviem la distància per 21 metres i la velocitat, 3 metres dividit entre segon, el qual ens acabarà quedant així.
temps igual a 21 metres dividit entre 3 metres dividit al segon. Per finalitzar aquesta operació hem de dividir-la. 21 dividit entre 3 ens dona 7 i finalment hem de posar la unitat. En aquest cas sabem que és segons. Ho sabem perquè hem tatxat les dos M's, ja que n'hi ha dos, i acabem amb un resultat de 7 segons. I ja l'hem resolt. Com a segon problema, ens diu una moto va a 20 km per hora durant 2 hores. Quina distància ha recorregut? Com sempre, comencem mirant les nostres dades. En aquest cas, la velocitat és de 20 km per hora. Una distància que no sabem, la qual hem de calcular, i un temps de 2 hores. Continuem mirant si totes les dades tenen una concordància i com podem veure hi ha quilòmetres i hores. Continuem buscant la fórmula. En aquest cas, tapem la que volem buscar, o sigui, la distància del nostre triangle, que està situada a dalt, i veiem que la velocitat es multiplica per el temps, el qual ho fem i en substituïm les dades, on ens acaba donant d igual a 20 km per hora multiplicat per 2. Finalment ho calculem i ens dona 40. Acabem tatxant totes les unitats que no necessitem, o sigui, les repetides, que en aquest cas són hores i hores, i ens acaba donant quilòmetres, el qual escrivim al final. I ja està. Hem acabat de resoldre el segon problema. Com a últim problema ens diu un corredor cor una distància de 700 metres en 175 segons. A quina velocitat ha anat per aconseguir-ho? Com sempre, comencem recopilant dades. En aquest cas tenim una velocitat, que és la qual ens demana, o sigui, no la sabem, una distància de 700 metres i un temps de 175 segons. Mirem que totes les unitats concordin, en aquest cas tenim metres i segons, i finalment hem de buscar la fórmula. Com volem saber la velocitat, tapem la V baixa de la nostra fórmula, o sigui del triangle, i veiem que D dividit entre T ens dona la velocitat. Escrivim la fórmula al costat i substituïm totes les dades, al qual obtindrem velocitat igual a 700 metres dividit entre 175 segons. Acabem calculant-ho i ens donarà 4. I finalment hem de posar les unitats. Com no podem tatxar ninguna, les posem les dos. En aquest cas, metres dividit entre segons, ja que està posicionat així. Moltes gràcies per haver mirat fins aquí. I no us descuidiu de subscriure-vos i de donar-li un like al vídeo, ja que així m'ajudeu molt a mi i al canal.